Volem abordar la problemàtica energètica dels fonedors catalans. Aquest sector pateix una clara discriminació tarifària en els seus contractes, donat que se'ls aplica un peatge desproporcionalment alt en comparació amb altres empreses. El 74% del total de les instal·lacions connectades a 25 kV a l'Estat estan a Catalunya. No només són fonedors, sinó que també perjudica empreses com Transports Metropolitans de Barcelona, que actualment paga un sobrecost de 3 milions d'euros a l'any de resultes d'aquesta assignació de peatge. És l'articulació del PERTE territorial d'indústria català. Les dades actuals ens demostren que la gestió estatal està sent deficitària. La Generalitat de Catalunya ha constatat com el desplegament del pla de recuperació està sent ineficaç a l'hora de recolzar projectes empresarials i especialment a la indústria. Des dels 13.866 milions europeus que l'administració central ha resolt a data 31 d'octubre, 4.240 milions han quedat desert. És a dir, el 31% dels recursos no han arribat a cap beneficiari. Dels 3.484 milions europeus que els diferents ministeris han traspassat als departaments de la Generalitat, no hi ha recursos en aquests per fer política industrial, pels quals s'han gestionat tots íntegrament des del Ministeri d'Indústria, i això és poc coherent al fet que Catalunya representa més del 22,5% del valor afegit brut industrial de l'Estat espanyol i al fet que Catalunya té competència exclusiva en matèria d'indústria.